Com ja sabeu, tant el Govern com el Consell General i els Comuns ens hem proposat coordinar esforços per garantir els drets lingüístics de la població d'Andorra, entre els quals hi ha el dret de rebre atenció en català. Molts de vosaltres ja coneixeu com hem arribat fins aquí, no? És a dir, tenim un material pedagògic en què ja va treballar el departament i vam començar a treballar, de fet, l'any 2009, posteriorment el 2011, després el 2014, per tenir un material pedagògic corresponent al nivell A1, al nivell A2 i al nivell B1. L'objectiu era completar i anar avançant per tenir un material pedagògic propi. Els àudios fossin en la variant nord-occidental, que és la pròpia d'aquí. Aprofitem també per, a part d'aquí del comitè que estàvem dient, aquí és el que us deia ara, veieu, a part de la unitat d'esports,